hemos solicitado un receso a la administración para explicar a los compañeros cómo está la situación. La situación es que se niegan a derogar el acord de govern del 5% que impide avanzar en las negociaciones. Aquest govern ens està demostrant que ara que ja acaba és que no sap fer una altra cosa que retallar. Des de l'any 2012 va ser el pilota de la clase de las retallades. Lo único que ofrecen son solamente palabras, intentando alargar todo el proceso, intentando crear comisiones para realizar el pago del 2012, 2013 i 2014. Són uns inútils amb la gestió econòmica i només saben matxacar els treballadors. Estem veient un govern que es preocupa més amb no oferir sensibilitats del senyor Montoro, així com sentiu, que en pagar els seus treballadors. La única propuesta que nos hacen es recuperar algunos días de los que ya en el resto de las comunidades se están recuperando, pero a cambio todo lo que sea paga de dinero no quieren continuar avanzando. Li importa més mantenir una dècima amunt o a baix amb el senyor Montoro que poder pagar a tots els treballadors que hem fet possible que els serveis públics a Catalunya hagin estat funcionant. És intolerable, no podem seguir així, ens plantem, hi haurà mobilitzacions, no volen oferir res concret, a por ellos, i ens les pagaran, la del 12, la del 13 i la del 14. Ens les pagaran. Creo que vamos a terminar como estamos y habrá que ir preparándose para movilizaciones. Necessitem el vostre suport. Segur que ho aconseguirem. Gràcies.